El porta-a-porta és un sistema de recollida selectiva de residus urbans que es distingeix, com diu el nom, d'anar casa per casa, és domiciliària. I què consisteix? Que el veí o treu la bossa amb codi de barres o treu un cubell identificat a la porta de casa seva. El servei municipal de recollida, el servei comarcal de recollida, passa per la casa i agafa la brossa. És l'evolució natural, és a dir, un cop tens un model de porta-a-porta o de sistemes de recollida molt més individualitzat, el següent pas és buscar una taxa justa. L'organitzament és molt senzill, partim d'una taxa fixa de 100 euros a l'any, que la partim en 2 semestres, 50 euros el primer semestre, 50 euros el segon semestre, i es sumen o resten segons les fraccions. Jo crec que més, el que passa que costa de la gent acostumar-s'hi. S'ha de pagar menys si un ho fa bé, lògicament. I si un no ho fa bé s'ha de castigar una mica, perquè si no anem molt malament. Aquest és el del rebuig, sempre hi ha molt poca cosa. Aquest és el del plàstic, els envasos i molts plàstics que fem. I aquí l'orgànic, netejant ciams amb algun os de tocino. Que pensin no tan sols en els seus fills, sinó en els seus nets, que trobaran un món perdut, que s'ha de reciclar. Hi ha una franja de la població que no participa i no creu si no hi ha algun altre tipus d'estímul. I veiem el que fan a la resta d'Europa, l'estímul és l'estímul econòmic i per tant buscar fórmules que incentivin la participació via estímul econòmic. Jo diria que més. És més pràctic, perquè abans havies d'agafar la bossa, havies d'anar als containers, que de cop us van posar pel carrer. A cada carrer hi havia doncs el de paper, hi havia el plàstic, hi havia l'orgànic, però havies de sortir de casa i ara és tan fàcil, agafes el cúmul, poses baix a la porta i l'endemà ja el trobes net. Tinc aquest cartró que fa un munt d'anys que el tinc. Els papers dels medicaments, d'un paracetamol, doncs us poso aquí. A l'acabar l'any, l'Ajuntament ens envia porta per porta en calendari per casa. Jo el penjo aquí i cada doncs així, hi ha vegades que estàs, ai, ara no sé què toca, mires aquí i doncs i et va de primera. I aquí poso els taps, que tenim un noi del poble que els recull, i els ve a buscar la Creu Roja. I entenc com tot és com eduques i com informes a la població. Hi ha pobles musicals, pobles culturals, i aquí des de l'any 2000 podem dir molt porta a porta i sempre fem bastantes activitats i la gent està conscienciada i participa.